Continuem amb la 53 edició de la Fira del Llibre de València i presentem Gandia, capital literària, una antologia de textos tant des de l'edat mitjana fins al present en una sèrie d'estudis com textos actuals de la Safor i la Valldigna. Dos volums que han estat a càrrec de Juli Capilla i de Josep Piera i Mercè Climent, que han sigut els editors i que han estat publicats per Lletra Impresa en la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia per a celebrar aquesta capital cultural de Gandia. Juli, un plaer que estigués amb nosaltres. Igualment. Presenta els volums i què trobem? Són dos volums, uns que històric, de l'edat mitjana fins al present, i l'altre, antologia de textos actual. Bé, doncs és un projecte que nosaltres, des del començament de l'editorial, el vam pensar, en principi vam pensar de fer únicament una antologia d'autors i autores actuals, però a motiu de la capitalitat cultural, Gandia, que està la primera, no?, a ser nomenada capital cultural, se'ns va encendre la llum, i aleshores vam parlar amb Maria Josep Escrivà, que és la presidenta de Saforíssims, i per a oferir el projecte a l'Ajuntament. I Joan Muñoz, que és el regidor, el va acollir molt bé, i aleshores van començar a implicar a una sèrie d'autors i d'autores, que són els que han confeccionat el primer volum. El primer volum l'hem editat entre Josep Piera i jo, i el segon, efectivament, entre Mercè Climent i jo també. Quin contingut trobem en cada cas? Encomanàveu un text, allà que quan era possible, l'altre era de textos editats? Sí, en el primer volum és un repàs, no només històric, però sí que abasta des de l'època medieval fins a l'actualitat, del que ha estat la literatura, les manifestacions literàries a la nostra comarca, no? A la Safor i a la Valldigna. Ho va plantejar des d'un punt de vista plural, fins i tot volíem fer-nos ressò també de manifestacions en altres idiomes, a banda del valencià. No n'hi ha testimonis en àrab, a València, per exemple, hi ha el Sira, sí que n'hi ha, però sí, no en queden, tot i que segur que algú escriuria... I si Josep Piera no ho sap... Segur que no existís. I aleshores, en castellà sí que hi ha testimonis, òbviament, aleshores sí que han tingut cabuda en este primer volum, tot i que el pes de literari el té la llengua i cultura catalanes, no? Van fer una sèrie de reunions, perquè és un llibre molt... que ha intentat agrupar els millors especialistes, escriptors intel·lectuals de la comarca, que poguerem parlar pues, des del punt de vista de la narrativa, de la poesia, del teatre, de la literatura del jo, de l'assaig, també des del punt de vista de la dona, la presència, absència de la dona al llarg de la història literària de la nostra comarca i de tot el País Valencià i del món. No? Vull dir, des del punt de vista econòmic, fins i tot, com és que a la Safor Valldigna es dona una concentració tan gran d'escriptores, d'escriptors, tant en l'època medieval, pensem en Ausias Marc, pensem en Joan Omar Torell, en Roís de Corella, i també dels anys 70 ençà. Hi ha com una esplendor, és de les comarques més actives, no l'única. Això per què? Un dels articles, jo convidaria els lectors, a banda que el valencià és una llengua molt viva a la Safor, no? És una comarca d'autors i autores, d'escriptors i escriptores. De molts autors i autores i en tots els gèneres. Vull dir, Lluís Miret, per exemple, que és un dels articulistes, fa una anàlisi des del punt de vista econòmic. I és molt interessant perquè, d'alguna forma, l'efervescència econòmica o l'esplendor econòmica també reflecteix culturalment i literàriament a la ciutat de Gandia i comarca. Això explica molt. Primer volum. Segon volum, que és el que has editat i has coordinat amb Mercè Climent. Sí. Així ja és una antologia. Això és una antologia, però no és una antologia d'autors i autores, sinó una antologia de textos d'autores i autors. Per això és un matís que pot passar desapercebut, però el matís és que són els autors, les autores els qui han triat els textos. No, els hem dit... A vosaltres vos han vingut triats. Sí, nosaltres els hem dit, teniu tal extensió, podeu triar tant textos inèdits com textos ja publicats i qualsevol gènere, perquè clar, n'hi ha autors que fan poesia però també fan prosa, o n'hi ha poetes, n'hi ha gent que li pega tot, no? Literàriament o genèricament. I aleshores és molt interessant també perquè hem hagut de descobrir autors que nosaltres no coneixíem.
hem tirat mà d'assessors, de Saforíssims ja tenia una nòmina considerable de 60 autors i autores, no? Però fins a arribar a un centenar que hem arribat, hem hagut d'espigular d'ací i d'allà, preguntar, i algú que ens deia, pues, que no se t'oblide este que fa tal cosa i que està fent unes coses molt interessants. No tots han publicat llibres, perquè en definitiva escriptor és aquell qui escriu, no? Però sí que hi ha gent que publica llibres de fa, hi ha gent que fa guions de cinema, guions de ràdio, novel·la, contes, és a dir, que és un... Treballen la paraula. Exactament, treballadors de la paraula, enamorats de la literatura, en les seues formes diverses, i crec que és una sorpresa per a nosaltres mateix, per a Mercè i per a mi, ha estat una sorpresa descobrir veus interessantíssimes, no? I omple un buit dins de l'àmplia bibliografia de la Safor, no? De la Safor, omple un buit perquè sí, estaven de manera... Sí, és una manera d'aglutinar uns esforços en favor de la dignificació de la nostra literatura en la comarca, i tant de bo que servisca d'exemple per a altres comarques. Perquè vull que fer un treball d'investigació tindrà que anar a d'ells. Haurà d'anar a d'ells o fer-ho d'una altra manera, però veurà que és un treball molt costós. Hem estat un any sencer treballant, perquè també, per exemple, en el primer volum hi ha tot un treball de documentació fotogràfica. Hem acudit a l'arxiu de Gandia, però també a personalitats o a fotògrafs professionals, a particulars, que ens han proveït també de fotos inèdites, històriques, que il·lustren també d'alguna forma el que ha estat tota aquesta trajectòria literària saforenca i de la Vall d'Aran. Quedem així en aquesta idea, Gandia, capital literària. El primer editat per Josep Piera de Capilla i el segon per de Capilla i no sé com, però amb més publicats per Lletra Impresa. És un plaer haver conversat amb tu, haver portat Gandia a la capital cultural, la capitalitat cultural i la capitalitat literària a la Fira del Llibre de València. I llarga vida, bon dia. Moltíssimes gràcies. I als autors i escriptores de la Safor. I tant, moltes gràcies.